L'Òmnia Verdum, la prioritat últimament són els fer cursos adreçats a joves. És un diagnòstic que fa molts anys que s'ha fet, com de dèficit, a nivell de nou barris, doncs, de cursos que puguin generar un apropament dels joves a les noves tecnologies i sobretot amb una mirada molt més creativa. De la mateixa manera que m'he enfocat en aquest sentit, la majoria dels cursos que fem amb joves, amb la gent gran va haver un moment que vam començar a provar què passaria si els hi fem fer o els oferim la possibilitat de fer animació, de fer treballs fins i tot en un punt més experimentals, més arriscats. I el que ens vam adonar, se'ls genera una emoció molt bèstia i fins i tot compartida de que estan fent una cosa diferent, de que estan fent una cosa que fins i tot els joves també valoren. I això els dona un encaix amb poder dialogar amb la gent que és molt diferent del que tenien abans. Vaig començar escrivint, que no sabia aterrar ja. Vaig buscar coses, els noms de la meva família, d'on havien sortit els noms. Vaig fer un calendari, vaig fer diverses coses. I al final he estat fent vídeos, fotos, canviant les fotos a l'ordenador, al mòbil, i he fet un conte de Sant Jordi. I jo ara, últimament, a on vengo és als dimecres culturals, que fem informàtica. I una vegada al mes preparem una salida, ja sea a un parc, a un jardí bonic, museus... Claro, si te sientas delante d'un ordenador i dice: yo voy ahí a la Plaza España, por decir alguna cosa, pero ¿cómo llego hasta allí? ¿Qué transporte es el mejor para eso? Pues todo eso no lo enseñan aquí. Es necesario para, no sé, para buscar una dirección, para buscar un médico, cualquier cosa que con internet ya te sale. Es interesante porque te abre muchos caminos, muchas vías.